em dic Núria López, tinc 12 anys i vaig a l'escola d'Aina Isar. I m'he llegit aquest llibre, Escarlatina, la minera difunta, creat per Lleïcia Costas i les il·lustracions són de Víctor Ribas i l'editorial per Canova. Es tracta sobre un nen que es diu Romà, que té més o menys 12 anys i el seu aniversari cau en els dies dels xifons. Aquell dia li arriba per correu un regal molt peculiar que ell no espera i a les 12, en punt, li envia un altre món que ell no sap. Es queda molt impressionat en veure que passen moltes aventures allà i amb aquell regal molt curiós. Hola, jo soc la Martina, tinc 12 anys i vaig a l'escola d'Aina Isar i m'he llegit aquest llibre, Escarlatina, la cuinera difunta. Em va emocionar molt en el moment que Romà es va trobar una persona molt especial i també a l'hora d'acomiadar-se. El que he après d'aquest llibre és que pots estimar una persona sense que estigui físicament i jo crec que el que vol transmetre aquest llibre és estimar a les persones que tens al voltant. Hola, jo em dic Laia, tinc 12 anys i vaig a l'escola d'Aina Isar i m'he llegit aquest llibre, Escarlatina, la cuinera difunta. Jo ho recomano molt a totes les persones perquè és superinteressant i superdivertit, però sobretot ho recomano molt a les persones que els agrada molt cuinar, perquè el protagonista d'aquest llibre, que és el Romà, li agrada molt cuinar i llavors aquest llibre s'ha pensat per a les persones que els agrada molt cuinar perquè cada cop que s'acaba un capítol tenen una recepta. Aquesta recepta us diu els ingredients que necessiteu, la preparació i el temps de cocció. A mi una de les coses que més m'ha agradat ha sigut que té moltes aventures i molts sentiments i espero que a vosaltres també us agradi molt i que us el llegiu.